encara et queda món per explorar? Fes-ho amb la versió 3 de Catalunya Offline, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Una aplicació senzilla dissenyada per excursionistes, en què pots gravar les teves rutes i seguir-ne d'altres ja creades. Marcar punts de pas, exportar i compartir els teus itineraris. Gaudeix del territori amb la nostra cartografia, amb la riquesa dels topònims del nostre país, amb el detall de l'ortoimatge. Organitza els itineraris per àmbits geogràfics. Personalitza els colors i la mida dels botons. Configura l'alerta per si surt de la traça i oblida't de la cobertura mòbil. Amb aquesta nova versió, també pots importar rutes i geoinformació de referència, així com personalitzar els camps de la informació que recullis sobre el terreny. Catalunya Offline. Descobreix nous indrets de manera segura.